Benvinguts i benvingudes a la Crazy Jam Race. Avui som aquí a Cabra del Camp per gaudir d'un matí ple de riures, diversió i, per què no, d'algunes caigudes. Som-hi! Cabra del Camp, benvinguts a aquesta festa. 2, 1, dins del forat, triborat. ¿Qué te ha parecido? ¿Te gusta? Creo que dice que eres el único que la parte de las anillas la ha hecho bien. A continuació veurem algunes de les millors caigudes de Cabra del Camp i creieu-me, són molt divertides. Let's go! I fins aquí la Crazy Jam Race a Cabra del Camp, on hem gaudit d'un matí espectacular, divertit i hem estat protegits per el famós Magifer Z. Fins una altra!